El riure i l'humor generen benestar, de fet, ja fa temps que s'estudia i fa temps que es sap, de fet, fa segles. Llavors, quan parlem d'humor per poder generar aquest benestar, parlem d'humor que ens permet gestionar el nostre dia a dia, parlem d'humor que ens permet ajudar-nos a adaptar a situacions difícils. Des de la Càtedra d'Innovació Social, aquest any han volgut ficar el foco en l'humor. Per què? Perquè ens han vist en una situació d'incertesa total, de crisi, com en aquest cas és el Covid. I això ha provocat un procés de malestar a la població. I sabent que l'humor ens permetia generar aquest benestar, i és més, veient la gran quantitat de moviment en l'humor que hi ha hagut a les xarxes, ja sigui per vídeos, ja sigui per humor gràfic o inclús dins dels programes, ens ha permès poder gestionar aquest moment de la crisi del Covid. Aquestes jornades, les 6enes jornades d'INSOC del 2020, van destinades o van encarades a com l'humor ens permet ajudar a gestionar el nostre dia a dia en la crisi d'aquesta situació o en les nostres petites crisis que tenim momentànies i diàries. De fet, ens plantejarem o ens plantejaran si l'humor és quelcom per a aquesta situació de crisi o l'humor és necessari pel nostre dia a dia. O també ens podem plantejar realment si l'humor el pot fer tothom. Estem tots preparats per poder fer humor? O hi ha persones que estan més capacitades que d'altres? És més, els diferents ponents ens parlaran com ells es van iniciar en l'humor i que l'humor en si és difícil, té límits, perquè realment poder fer un humor correcte, un humor viu, un humor fresc, no és fàcil. Has de saber tenir en compte o trobar la persona correcta, el moment correcte i fer humor sobre la situació correcta. No és fàcil. I ells ens parlaran d'aquests límits de l'humor. Per altra banda, també podrem veure que veurem diferents àmbits, des de l'àmbit de la salut o inclús des de l'expertícia dels propis pallassos, com ells han introduït aquest humor, com ells fan de la pràctica diària, faciliten el dia a dia de les altres persones, i el més enriquidor de tot, que parla cadascun d'ells, és que l'humor comença per un mateix. Nosaltres no podem generar humor si no ens el generem nosaltres mateixos, i aquí és on està també aquest gran avantatge d'aquesta gran estratègia o mecanisme, que l'humor ens genera a nosaltres benestar i genera benestar als altres i permet aquesta connexió, aquest vincle entre els diferents públics o les diferents persones, cosa que aquesta situació amb la que estem vivint actualment ens ha provocat un aïllament que amb l'humor permet aquesta connexió. I per altra banda, ens donaran alguns petits tips o estratègies que ells han utilitzat o que utilitzen diàriament per poder treballar en el seu humor. Perquè, de fet, ells el que comenten és que, o ells i elles els que comentaran, és que l'humor s'ha de treballar. De fet, naixem nens on riem moltíssim, ja veureu que ens en parlaran d'això, i que a mesura que ens fem grans perdem aquesta capacitat de riure. I per tant, això s'ha de treballar i s'ha de treballar diàriament, i que tothom ho podem fer. Per finalitzar, m'agradaria citar Sigmund Freud, que ell parla que de fet l'humor és el màxim exponent dels mecanismes d'adaptació d'un individu. Un individu que té humor, que genera humor, li permetrà al final poder-se adaptar a qualsevol situació diària de crisi, d'ansietat, d'incertesa, perquè traurà la part bona de les coses. I sense més dilacions, us deixem amb els nostres ponents on us podran donar unes petites pinzellades i diferents coneixements que us ajudaran a veure que les situacions de crisi, males situacions o situacions difícils, sempre se li pot treure la part positiva de les coses.
D'entrada potser caldria contextualitzar una mica l'humor és important sempre, especialment perquè és una d'aquelles habilitats que tots disposem, jo diria que la majoria de la gent disposem, i molt poques vegades utilitzem. Si fins ara és cert que s'ha relacionat l'humor amb situacions de gresca, d'espectacle, però sembla ser que l'humor té una capacitat terapèutica molt important. Sembla ser, hi ha alguns escrits que parlen de que el que diferencia els homes, de les persones, dels animals, és justament aquesta capacitat de riure. Fins i tot, en algun concepte evolutiu, s'ha arribat a dir que en el moment que el ser humà trenca amb l'espècie animal és quan el primer home va ser capaç de riure. Probablement aquest punt de trencament ja explicaria. Hi ha també una qüestió evolutiva dins d'aquest context que ara dèiem. Els nens riuen, i riuen molt. Es diu que un nen de 7 a 10 anys riu unes 800 vegades al dia. Una persona adulta, els que més riuen al dia, no arriba a 80 vegades. Per tant, és com una mena d'habilitat que es perd amb el temps. Per tant, què té a veure aquest aspecte divertit amb la teràpia, amb el fet de tractament? Hi ha hagut estudis, de fet m'he dedicat preparant la xerrada aquesta, he buscat a Google acadèmic la relació entre humor i teràpia, allò que en diem humor terapèutic. Hi ha exactament 14 milions d'entrades. Diuen també els historiadors de l'humor terapèutic que es deu a Steven Sultanoff. Aquest és un psiquiatre i pallasso americà que va crear l'Associació Americana per l'Humor Terapèutic. Ell va ser el primer que va intentar buscar aquest context més terapèutic a l'aspecte de l'humor. Després, altres autors com el mateix Patch Adams, que tots coneixem i que realment va fer la pel·lícula i que tots probablement hem vist, tinc que dir, fent un parèntesis, que es va editar a Pallassos Sense Fronteres un llibre sobre humor terapèutic amb la intervenció també de Patch Adams. Si hi ha hagut interès podrem buscar la referència. Sultanoff va ser el primer que va intentar relacionar aquest aspecte com més d'ajuda. Sabeu que quan s'estableix una relació terapèutica, una relació d'ajuda, és important el concepte de vincle. Ell el que deia és que perquè l'humor sigui terapèutic ha d'aportar aquells aspectes que en són propis de la vida, bàsicament la incongruència, la paradoxa, el trencament amb els esquemes, però reconvertir-los en aspectes terapèutics. Dins d'aquest context es va començar a investigar, ja fa uns 14 o 15 anys aproximadament, i han aparegut algunes dades importants. Per exemple, es diu que 5 minuts de riure equival ben bé a una hora d'exercici físic. Al revés, una hora de patiment equival a 24 hores d'angoixa, bàsicament perquè equival a gasto d'energia. Altres dades informen sobre, diuen, per exemple, que riure és més fàcil que plorar. Per riure cal mobilitzar només 3 muscles a la cara. Per plorar són 300 muscles que cal mobilitzar. Fixeu-vos quina cosa més absurda, però quin esforç hem de fer. Es diu també que quan riem, aquests riures que en diem explosius, es mobilitzen del cos 400 muscles. Probablement no trobarem una activitat física compensatòria en aquest sentit. Sí sembla estar demostrat que al riure, primer, oxigenem moltíssim els muscles, quan realment tenim pacients amb angoixa, amb ansietat, amb estrès, som tendents a recomanar exercicis de respiració. Hi ha una teoria molt clara que és quan hi ha ansietat, en el fons no és més que adrenalina que està circulant per la nostra sang. La manera de reduir l'adrenalina és injectant oxigen, i la millor manera d'injectar oxigen és amb activitats de relaxació, mindfulness, ioga, meditació, etc. Riure també. Per tant, aquí ja tenim una estratègia terapèutica gratuïta. Quan parlem dels efectes del riure, hi ha un aspecte molt curiós. No s'han descrit mai els efectes adversos del riure, ni s'han descrit mai què passa quan tens sobredosis de riure, cosa que quan parlem de medicaments sí que podríem dir, no? Però hi ha un aspecte importantíssim que sí sembla que està demostrat, que és que al riure s'alliberen immunoglobulines. I més en aquests moments que estem amb la pandèmia del Covid, això està molt demostrat. Hi ha
un experiment clàssic, crec que els anys 60-70, i estem parlant de molts anys enrere, on es van situar un grup de persones davant només de 10 minuts d'un estímul humorístic, com era una pel·lícula de riure, 10 minuts. I es va comparar amb persones que no se'ls va fer cap tipus d'activitat. Només amb aquests 10 minuts, amb anàlisis de sang contrastats a posteriori, s'havien alliberat moltes més immunoglobulines a les persones que havien assistit a un acte de riure que les altres. I segons les immunoglobulines tenen bàsicament la funció de menjar-se els cossos, actuen com anticòs. Fixeu-vos quina estratègia terapèutica tenim i que és tan poc utilitzada. Per tant, amb tota aquesta informació i literatura que trobaríem en molta quantitat, podem demostrar que el riure per si sol ja és terapèutic, el que costa ara i el que caldria fer ara és en quin context concret, com el cas del Covid, hauríem d'aplicar-ho. Clar, en temps de crisi, i suposo que ens referim a crisis sanitàries, mèdiques, com també podríem aplicar-ho a crisis vivencials. Faig el parèntesis d'explicar l'experiència, per exemple, de Pallassos Sense Fronteres. Ells van directament on hi ha crisis vivencials, terratrèmols, conflictes bèl·lics, desplaçats, etc. En aquella situació es pot fer humor? Sí. En aquella situació es pot fer riure els més vulnerables. Una altra cosa seria diferent fer gresca i fer broma de la situació concreta. A una persona que acaba de tenir una mort a la família no podem anar a explicar acudits, no serveixen de res. Tornant a la pregunta, el que caldria fer per aplicar terapèuticament i jo diria adequadament l'humor en aquestes situacions és calcular en quina situació ho estem fent. Per exemple, quan en hospitals hi ha experiències de pallassos, pallapupes, Pallassos Sense Fronteres, etc., que van a fer riure, a distendir situacions tenses, bàsicament amb nens, amb els seus familiars, sempre es demana permís. Deixeu-me fer aquí també una aportació personal. Nosaltres fa uns anys, fa 5 o 6 anys, a la Facultat de Medicina vam crear una assignatura en aquest sentit. A nosaltres ens semblava que les estratègies que els humoristes, però bàsicament els pallassos, utilitzaven en les seves dinàmiques diàries, havien de ser utilitzades també en aquella relació que parlàvem abans del vincle. I en aquest sentit, durant uns anys, vam crear una assignatura que es deia Humor terapèutic per a estudiants de medicina. Els alumnes venien a classe, fèiem una part teòrica i una part pràctica que portava un pallasso, el Jordi Baiget. A l'acabar s'examinaven i l'examen era una part pràctica que podia ser a l'aula de pediatria, a la sala de pediatria de l'Arnau o a un hospital psiquiàtric o a una residència de gent gran. I si ho feien bé, aprovaven tots, evidentment. Clar, la pregunta era, això serveix per alguna cosa? I anys després ens vam dedicar a preguntar als futurs metges i metgesses si recordaven, evidentment tothom recordava l'assignatura, i un metge ja professional ens explicava que ell en una situació concreta havia trobat un pacient bloquejat. Imagineu-vos una operació abans de l'operació, o si algú ha passat per quiròfan, la por, el canguel és que t'entri en una situació d'aquesta, estàs bloquejat perquè l'ansietat bloqueja, paralitza. I llavors aquest pacient estava realment atordit, parat, trist, i el metge, el Jordi, se li va acudir fer alguna cosa tan simple com fer-li pessigolles als peus. Clar, només amb això va desbloquejar el pacient. I ell ens deia, fer pessigolles als peus no és una qüestió que jo he pogut aprendre en un curs universitari, però sí que ho he fet. És a dir, perquè a mi aquest tipus d'assignatures d'aprenentatges em permet aprendre estratègies noves i deixar-me portar. Per tant, i tornant a la pregunta, possiblement el que ens ha de permetre l'humor en aquestes situacions més concretes és una actitud. Una persona que t'atén amb ironia, amb una actitud còmoda, tranquil·la, t'ajuda més. Aquest és el tipus d'actitud que ens ha de permetre l'humor terapèutic, humanitzar més la medicina. Hi ha unes experiències terapèutiques importants, el mateix Albert Ellis, el creador de la teràpia relacional, ell explica que ens hem de riure d'aquella part més caòtica nostra, d'aquella part més rígida nostra, aquella part que ens bloqueja. El mateix Freud, el pare del psicoanàlisis, ell deia que l'acudit era una part que expressava el plaer. Per tant, hi ha un aspecte que hi és, ja hem demostrat abans els beneficis de l'humor, però el que caldria és contextualitzar-ho en situacions concretes. Per exemple,
En un hospital psiquiàtric on hi ha pacients ingressats, al tanto vigilem molt amb el tipus d'estratègia terapèutica que utilitzem. Nosaltres hem comès un error que era, per exemple, fer jocs de màgia amb malalts mentals. És horrorós, perquè molts pacients mentals, amb trastorns paranoics, per exemple, esquizofrènics, no entenen la màgia, no entenen què hi ha darrere, que els estàs manipulant. Per tant, utilitzem l'humor, utilitzem-lo en situacions de crisi, en situacions de patiment, però contextualitzant i jo diria estudiant-ho bé. Faria falta un estudi científic de l'humor, en aquest sentit. Possiblement, una persona rígida, estricta, tímida, temerosa, amb pors, amb estat d'ànim decaigut, no seria la persona més adequada. Però si ho has de fer, aprèn-hi. Quan jo explicava l'experiència de l'assignatura de la Facultat de Medicina, molt possiblement amb aquells alumnes hi havia gent que tenia aquestes característiques i molt possiblement després ja no les tenia. Gent que té por al ridícul i quan et fiques a un karaoke a explicar l'has perdut. Per tant, aquestes experiències també són desinhibidores, són terapèutiques per a un mateix. Jo sí que penso que tothom pot fer riure i tothom pot utilitzar l'humor terapèutic, és a dir, jo si tingués davant el degà de la Facultat de Ciències d'Educació, li diria fiqueu assignatures d'aquestes perquè són assignatures que humanitzen i ajuden a humanitzar la relació terapèutica, o a la Facultat de Psicologia o a la Facultat de Medicina. Per tant, jo penso que d'alguna manera un ha de començar analitzant i revisant les seves pròpies actituds, aprendre estratègies. Tota una sèrie d'estratègies que els humoristes fan espontàniament i fent fruit de la seva pròpia experiència, els seus propis errors també, però jo penso que això es podria vestir de ciència. Per tant, jo penso que som capaços, com deia, d'aprendre, modificar i convertir en científics d'aquest aspecte, tenint davant nostre una eina molt potent. Jo dic als meus pacients, jo em dedico només exclusivament al tema del tabac. Valora més el que guanyes que no pas el que perds. És una llista mental. Quan entrem en rutina, ens passa poc això, perquè ens trobem de cop a la feina, ens trobem de poc a classe, ens trobem de poc al taller, ens trobem de cop al lloc de treball i entrem en una rutina. Penso que una mica és constantment pensar què tinc i què volia, ho tinc i què guanyo i què perdo. Però jo crec que una cosa bàsica, que és els que ens despertem amb un despertador, fer com deia Pavlov, una mena de condicionament clàssic, pavlovià, de dir, quan sona el despertador m'apareix una frase, a por ello. A més, crec que hi havia un anunci a la tele que ho feia, de vamos, no sé què. O sigui, jo he associat el so del despertador, excepte dissabte i diumenge que no sona, a una actitud positiva. I llavors, quan arribo a la feina, tinc un rotllo diferent. Tenim un privilegi. Estem tractant a persones, confien en nosaltres i confien en les nostres estratègies. Per això hem estudiat i per això ens paguen, fins i tot. Per tant, jo penso que d'alguna manera tenim el deure moral de transmetre aquesta positivitat. Em sembla que el Carles Alginet treballa molt aquest aspecte de la psicologia positiva, això és bàsic. I això comença per un mateix. Jo el dia que estic cansat, avorrit, desmotivat, crec que els meus pacients ho capten en la cara. Per tant, aquest tracte és com si el cirurgià aquell dia tremola, aquell dia no operis. O sigui, hem de sortir de casa, com deia la pacient meva, amb els deures fets. I això comença per un mateix i comença probablement al primer minut del dia. Per tant, seria molt bonic donar estratègies, pautes, protocols. Jo crec que és algo tan simple com aixecar-te de dormir dient hoy puede ser un gran dia, plantea-te-lo así. Però aquesta frase està molt ben dita. Per tant, jo penso, i repetint el que dèiem abans, això comença per un mateix. La pregunta ja l'hauríem de canviar, perquè és important l'humor sempre, és que és importantíssim, és essencial. En temps de crisi encara més, però per molts motius. Científicament perquè està demostrat que millora la qualitat de la vida de les persones. El fet de riure, només el fet de riure genera adrenalina, genera endorfines, serotonina, dopamina i a part redueix els nivells d'estrès.
I hi ha una cosa superxula i supercuriosa, que és que la part del cervell que està identificada amb el tema del riure no distingeix el riure real al riure forçat, amb la qual cosa el sol fet de somriure o de forçar-te el riure ja genera tot això tan bo pel teu cos. I de fet, somriure constantment també està demostrat científicament que allarga la vida, perquè potencia el sistema immunitari, i està demostrat que riure 15 minuts al dia, una mitjana de 15 minuts al dia, pot allargar la vida uns 4 anys i mig. També t'ajuda a estar millor amb els que t'acompanyen. Tenim en compte que el somriure és la primera eina de comunicació vital que tenim quan naixem. Es diu que el llenguatge universal és la música, els altres diuen que sí és l'amor. El somriure és el llenguatge universal de veritat, és el primer moment de comunicació que tens quan has nascut, és el somriure amb la teva mare o amb el teu pare. Per tant, somriure el que fa també és sociabilitzar-nos, i en temps de crisi, en temps que ho estem passant molt malament, i ara que ho hem experimentat, la solitud és molt dura, somriure i riure, amb la qual t'apropa als altres, et sents acompanyat, se viu molt millor. Hi ha qui diu que els límits de l'humor són la H i la R, de la paraula humor, i jo m'aferro a una frase de Lelutier, que són argentins, humoristes argentins, que ells defensaven sempre que el límit de l'humor és el dolor ajeno. De fet, en general no estic a favor de l'humor discriminatori, en general. M'agrada més si un acudit, encara que sigui discriminatori, té una espurna d'enginy molt bona, que dius, quina volta li ha donat. M'és igual llavors si és masclista, si és xenòfob i tal, perquè valoro molt l'estructura de l'acudit, com l'ha fet, com s'ho ha fet anar per anar cap aquí, que penses, hòstia, ho hauries pogut jugar amb un altre tema, m'hauria agradat més. Però llavors aplaudeixo aquell acudit, perquè a mi m'agrada veure com s'ha enginyat. El fet de riure perquè sí, no. És com riure sent dels més dèbils, no et pots riure. Tu quan ets humorista no has de pegar a baix, has de pegar els de dalt. Jo soc partidari de riure de tot, i de fet una de les coses que faig sempre quan faig animacions de públic o actuacions en públic, el primer que faig és riure'm de mi mateix. Estic molt cansat del pellfinisme, de la susceptibilitat, que és normal que hi sigui, també, perquè vivim en una societat, en un context en què l'insult és ràpid, sobretot a les xarxes socials, que la gent és molt covarda i aprofita per fotre-hi canya, i llavors qualsevol s'ofèn i qualsevol té ganes de... Inclús hi ha gent que viu i s'infle quan és víctima d'algo. En el món del pallasso també pensa que hi ha una cosa, que és que partim del riure a través d'acceptar el ridícul, d'acceptar el fracàs. El riure i l'humor té molt a veure amb l'honestedat. Com més de veritat és una cosa, més riure et fa. Hi ha un altre estudi científic que diu que els nens riuen entre 300 i 400 vegades al dia, i un adult riu entre 15 i 100 vegades, però està limitat a la mitjana a 17 vegades al dia. Llavors, entre 17 vegades al dia i 300 o 400 que reiem, vol dir o que ens hem tornat més selectes o més exigents amb l'humor, o és que ens estem amargant. La frase del Tortell Poltrona que diu que quan ens fem grans, en comptes de fer-nos adults, ens adulterem. Doncs de tant en tant hauríem de no adulterar-nos tant i riure més. Perquè moltes vegades també relaciones el riure amb la tonteria, no? No sé si era Erasme de Rotterdam, que deia riure de tot és de tontos, però no riure de res és d'estúpids. Amb la qual cosa hem de riure, hem de riure. El primer que has de fer és cultivar-lo amb tu mateix o tu mateixa. Hi ha exercicis que són exercicis molt simples, però que si els fiques a la pràctica són superefectius, que és quan et lleves al matí, et mires al mirall, et pentines i tal, per què no et somrius a tu mateix al mirall i provoques un riure de mentida? Si ho fas cada dia, només llevar-te, et fiques davant del mirall i fas aquesta tonteria de veure tu somrient i tal, ostres, ja comences el dia ja generant coses bones al teu cos. Per tant, riu encara que no en tinguis ganes. Evidentment hi ha moments en què no tens ganes de riure ni res, i a més és quan te queda la cara més ridícula del món, quan estàs super seriós i et forces un somriure, que és allò que és així i fa...
el sol fet aquest de forçar-te això, el cervell ja ho rep com un somriure de veritat i ja comença a generar serotonina, dopamina, les coses bones que el teu cos necessita. Per tant, cosa número 1, riu molt de tot. Cosa número 2, queda amb gent amb qui puguis mantenir converses de riure, en el sentit de que moltes vegades quedem amb gent i l'únic que fem és explicar-nos els problemes, que en un moment que dius, d'acord, sí, pots explicar les teves coses, però no ho deixis només amb això. No marxis mai d'una conversa amb un amic sense haver rigut una miqueteta, si no, el que deia també Charlie Chaplin, no? Un dia sense haver rigut és un dia perdut. A part, riure és beneficiós per tot. Mira, t'explicaré tots els beneficis. És bo inclús per la pell. Per què? Perquè quan tu rius a carcajada, el teu cor treballa molt més ràpid a l'hora de bombejar sang. Amb la qual moltes vegades plorem de riure, inclús suem a l'hora de riure molt. El que estàs fent és eliminar toxines, per tant, és bo per la teva pell. Punt número 1. Punt número 2, és bo per la teva immunitat, perquè generes hormones que et defensen de malalties externes. Riure allarga la vida. Qui no vol això? És meravellós. Què més? Destapa el nas, destapa les orelles. S'ha demostrat també que molts problemes vasculars tenen a veure amb la tristesa. El cor se t'encongeix amb la tristesa. Amb el riure, el cor se t'eixample, amb la qual bombeges molta més sang, amb la qual tens molts menys problemes cardiovasculars. Realment li fem poc cas al riure i riure és una cosa molt seriosa. Durant el confinament vaig començar a fer una sèrie de vídeos, que eren un vídeo cada dia, d'1 minut de durada. El primer vídeo el vaig fer perquè em va sortir una idea molt tonta, que és que això ho he de penjar a les xarxes per fer un jiji-jaja, que simplement era aquests dies de confinament, intenteu que no se us vagi l'olla. Llavors la meva dona estirava un fil i passava una olla per allà al davant, i jo deia merda, no? I llavors era un xiste, no? Anar-se'n l'olla, i tanta gràcia que em va fer a mi mateix de fer això. És un vídeo que va començar a circular moltíssim i jo vaig flipar, i ho vam fer per 2 motius. El primer i el més important era per entretenir-me jo, perquè jo al març, quan ens van confinar, em vaig quedar sense feina de cop. Em vaig adonar amb aquestes alçades de la vida de que tota la feina que faig, tota, absolutament tota, requereix públic. Llavors, per no caure en un forat de menjar-me el coco de que puc fer tantes hores, vaig dir, m'he d'entretenir d'alguna manera, i de la mateixa manera que hi ha moltes feines o molts esports que s'han d'anar entrenant, l'humor també s'ha d'entrenar una miqueteta. I segon, generar somriures a la gent més pròxima, que no pensava pas que després es distribuiria tant i es mouria tant, cosa que m'agrada molt perquè avui en dia també pagem pel carrer dient que bons els vídeos. Tercer motiu, riure, és que és important, és molt important. Es diu metafòricament, no?, que el riure és una medicina. Ja no és tan metafòric, està demostrat científicament que realment és així, riure és una medicina. Què més voleu saber? Us agrada la màgia? Mira. Què és un pallasso? Un pallasso és una persona a qui se li paga per fer riure. Això seria la definició més bàsica del món. Tothom pot fer riure? No. No tothom pot fer riure. Tothom pot trobar complicitat amb algú altre a través d'un somriure? Sí, tothom pot trobar complicitat amb algú altre a través d'un somriure. Evidentment, com a totes les altres feines, l'humor té unes lleis. Potser no són unes lleis escrites, però hi ha un tempo, hi ha unes normes, hi ha una estructura de l'humor. Per tant, no tothom té aquestes eines, ni tothom entén per què una cosa fa riure o no fa riure. Primer, ganes. Segon, escoltar. Escoltar el públic és importantíssim. Si tu estàs fent coses per fer riure i la gent no riu, tens 2 opcions: o portar-ho fins a l'absurd o canviar radicalment del que estàs fent. Hi ha tècniques com, per exemple, admetre que una cosa no ha fet riure, perquè en el moment en què et despulles, en què et mostres la teva honestedat a l'hora de demostrar que no has sigut capaç de fer riure, aquí fas riure. Pues conèixer aquestes tècniques són importants. Què més? Els tempos. Hi ha una llei no escrita també de l'1, 2, 3. Ja sigui en un acudit hi ha 1, 2 i 3. L'1 marca la premissa, el 2 la reafirma, pum, i el 3 és la sorpresa, és el que no t'esperes. Però és que inclús en el món del pallasso hi ha inclús un tempo que són els 3 segons. Tu fas una cosa i una persona, si ara mateix cau aquest cubo aquí, cau aquí i la persona es gira de seguida. El pallasso segurament caurà, esperarà 3 segons i després farà: què ha passat? I aquest tempo hòstia, no està el tempo, doncs és una petita eina que també et pot servir per fer riure.
Llavors, hi ha tècniques que s'estudien i sobretot s'entrenen. Ara, sempre has d'estar pendent del públic, perquè cada públic és diferent. Jo vaig decidir que em volia dedicar a l'humor després de 2 estius de treballar la fruita, veient que hi havia gent que cobrava molts més diners fent espectacles de pallassos per festes majors als estius. Vaig descobrir que m'agrada molt fer riure a la gent en el moment en què quan jo tinc una teoria, que és que els que no hem sigut físicament adonis, guapos, preciosos, nens que les noies s'enamoraven de tu a la primera, havies de tindre una altra eina de seducció. I la meva eina de seducció va ser el riure. Entenia que fent riure la gent podia seduir. Llavors va agradar molt això des del principi. Llavors sempre vaig utilitzar l'humor com una forma de seducció, ja no només en el cas de les noies i tal, sinó en general. L'humor és una forma de seducció molt potent. I dedicar-m'hi professionalment va ser quan vaig començar a veure que amb els espectacles que feia als estius de pallassos i tal, m'ho passava molt bé, em generava molt benestar fer riure els altres, m'agradava moltíssim. L'evolució que ha tingut el Ferran des que va començar fins ara és que abans potser era més valent per imprudent, perquè provava tot a veure si funcionava, perquè necessitava les meves eines. Allò que diuen que cada pallasso té el seu pallasso, a dintre cadascú té alguna cosa que fa riure als altres. Jo no sabia què era el que em feia riure de mi. Jo sabia que hi havia coses que funcionaven i coses que no, però no sabia el què. Llavors, ara ja soc molt més conscient, fa 20 anys que em dedico a l'humor, sé què és el que fa riure de mi i el que no fa riure. Tinc l'habilitat de trobar lo absurd, lo estúpid en algo quotidià, i això el que fa és provocar la sorpresa, que és el que fa riure la gent. La màxima seria no vas ben vestit si no dus un somriure, que és meravellosa, no? Jo crec que ho engloba tot. I una altra màxima perquè ja és per la vida, que no és per l'humor, que és una frase que m'encanta, la trobo meravellosa i que és veritat, que és la d'Umberto Eco, que és: som allò que vam aprendre dels nostres pares quan no intentaven ensenyar-nos res. Amb la qual cosa, sàpigues que sempre algú està aprenent alguna cosa de tu quan no t'hi estàs fixant. Per tant, fes sempre el millor que puguis tot allò que facis. L'humor s'ha de treballar sempre, no només en temps de pandèmia. No tinc la sensació que portem molts anys vivint d'una manera molt plàcida. Vull dir que abans de la pandèmia també hi havia molts problemes. Per tant, l'humor és la nostra capacitat de fugir de la realitat i donar-li la volta imaginant-nos una realitat que sigui suportable. Per tant, sempre jo considero que és necessari tenir aquest punt de suport. Hi ha persones que són més capaces d'agafar-se això i persones que són menys capaces. Jo també diria que les persones a les que ens afecta especialment la realitat en la que vivim som més capaces perquè tenim aquesta necessitat de fugida permanent i, per tant, hem trobat la manera de sortir d'aquesta realitat que moltes vegades ens agobia per poder sobreviure, bàsicament. Jo sempre dic que a mi personalment l'humor el que em fa és ajudar-me a sobreviure perquè si no tot tal com és em pesa moltíssim. Jo no puc dir quins són els límits de l'humor perquè crec que és una cosa molt personal i cadascú es posa els seus. Jo tinc els meus propis límits en l'humor i també tinc, com tothom, aquelles coses que em fan més o menys gràcia i aquelles que no me'n fan gens. Posar límits en general jo crec que és necessari, per exemple, amb les criatures petites, que és molt més pràctic, però en el tema de l'humor és complicat, perquè si ho poses en un lloc, per què no ho poses en un altre? És a dir, tot és molt discutible, no? Per mi l'únic que no és discutible, diríem, és quan entres en la fase feixista, en la fase més en aquesta línia, no? Quan no és això, crec que els límits són personals i se'ls posa a cadascú. No podem fer un barem general sobre quins són els límits de l'humor des del meu punt de vista.
és una relació que a vegades pot semblar complicada, que nosaltres en el programa, per exemple, jo amb totes les coses que faig l'exercito, perquè també per parlar de temes que poden ser més feixucs, l'humor és una bona crossa que ens ajuda a caminar-los d'una altra manera. I això vol dir que pots introduir també molts conceptes d'una manera molt més senzilla a bona part de la societat si ho fas amb un registre o amb un altre. Jo tinc comprovat que aplicant determinat sentit de l'humor per explicar, per exemple, el feminisme, aconsegueixo que molta gent ho escolti o ho entengui d'una determinada manera. Com que l'objectiu és avançar en els nostres drets, doncs és una eina més que es fa servir. Tu estàs fent un programa d'humor i tot el que t'ocupa els informatius és que hi ha gent o que emmalalteix o que està morint, amb la qual cosa la situació realment era complicada. Jo crec que amb això que dèiem una mica abans, amb aquesta cosa innata i aquesta capacitat que tenim nosaltres de substraure'ns o d'almenys allunyar-nos durant una estona d'aquesta realitat que vivim i pensant l'important que és també per la gent que ens escolta tenir una hora en la que puguis riure fins i tot d'aquesta situació, jo crec que és el que et dona la força per acabar fent aquells acudits o per acabar tractant aquell tema d'una manera menys seriosa, sabent que nosaltres també som els protagonistes de la pel·lícula, perquè en aquesta situació cadascun de nosaltres, és a dir, no és una cosa que ha dit un polític o és que tota la societat està ficada en aquesta història. I jo crec que en el meu cas personal el que a mi m'ajuda molt és pensar justament això, que darrere d'on jo parlo en aquell moment, en aquella solitud en el que parlàvem a través del telèfon i no ens podíem veure, m'ajudava molt saber que els meus companys estaven en la mateixa situació i que estàvem tots fent-nos costat, és a dir, era realment com és sempre un treball en equip, i després tota la gent que hi ha al darrere, que t'està escoltant i que espera que tu li provoquis un somriure i pugui relaxar-se durant un temps. Això, que és la nostra part més gratificant de la feina, és el que dona, és també molt la benzina. És a dir, tot això, tot aquest esforç, perquè per nosaltres, cadascú personalment amb les seves situacions, era un esforç personal, és el que no només l'obligació de la feina, perquè en un moment donat pots dir, mira, escolta, jo no puc, o sigui, el cap no em funciona, no puc fer cap acudit, vull dir que tots tenim aquest dret, no? Però la situació en si i l'empatia general, de dir, això s'ha de fer d'aquesta manera. També et diré que quan ens hem tornat a juntar després de la pandèmia, és molt diferent el resultat del programa, perquè a nosaltres ens mirem, nosaltres ens va molt bé veure'ns les cares quan estem fent-ho, perquè sabem si un vol dir una cosa, si l'altre vol afegir, si l'has dit amb una intenció, si l'has dit amb una altra. És a dir, per nosaltres és molt essencial tenir-nos a prop per tot, pel conjunt del programa. Però sí que és veritat que vam demostrar que si la situació es complica, doncs som capaços també de posar tot el que podem de nosaltres mateixos i engegar igualment amb aquest sentit de l'humor, que ja et dic, jo me'n recordo sobretot el primer dia, el primer dilluns que ja estàvem confinats, que va ser complicat emocionalment per tots. També és veritat que, i ara deixeu-me dir això perquè jo que treballo amb homes tot el dia, es parla molt poc de les emocions entre homes. I en aquest sentit jo em sentia més sola. Després podíem parlar-ne, però en aquest sentit sempre em passa a mi, que jo soc més d'expressar les emocions i per mi en aquell moment, com per tothom, no pel fet de ser home o dona, l'angoixa era diferent, al contrari, el que passa que les dones tenim, perquè ens han educat així també, aquesta capacitat més d'expressar les emocions. Llavors semblava que tots els altres controlessin, menys jo, que era la que deia, hòstia, jo estic angoixada, a mi aquesta situació m'angoixa, no? Però això passa en general. Jo que he treballat moltes vegades amb equips més masculins que femenins i és una cosa que també ens hauríem de fer mirar perquè crec que és necessària també, fins i tot a nivell d'equip, parlar del que ens està passant, que després som capaços de fer l'acudit, però és interessant poder expressar-nos cada un de nosaltres també.
treballar amb humor sent una dona en temps de pandèmia amb un equip d'homes no és que sigui més complexa, és que falta aquesta comunicació més emocional que falta també en moltes altres situacions. Tot i ser persones molt properes, és veritat que hi ha una tendència a que les dones gestionem molt millor el que són les emocions que els homes. I això és així. I a vegades, com que les dones també ens autoflagelem molt sovint i ens jutgem, ens autojutgem molt més, també tens la sensació que tu estàs aguantant molt menys la situació, quan en realitat no és així, senzillament que tu expresses com t'estàs sentint, mentre que els altres, jo crec que ja és per pura incapacitat, ni tan sols hi ha una mala intenció, moltes vegades és per la pura incapacitat i per la manca d'educació, com que ens han dividit en què les dones sou emoció i els homes són raó, doncs ens hem quedat encallats amb aquesta visió tan estreta i, per tant, sí que et sents més sola en aquest terreny, et pots arribar a sentir més sola, perquè per mi les emocions són molt importants i també és molt important expressar-les. Les persones necessitem humor en temps de pandèmia i en temps de Covid perquè necessitem humor sempre, i això és una de les poques coses que de moment no està variant. L'humor és necessari per viure des del meu punt de vista, i hi ha de fet una diferència entre les persones que tenen sentit de l'humor i les que no en tenen. Jo personalment les persones que no tenen cap tipus de sentit de l'humor em costen molt i em costa mantenir-hi una relació, per tant no en conec perquè no en tinc, no? Però és un acte reflex, jo diria que humà, per poder sobreviure i aguantar situacions que són inaguantables. Aquesta de la Covid s'està fent molt feixuga i és molt complicada, però venim de situacions molt, molt, molt complexes en les que també hem hagut de tirar de sentit de l'humor. Davant de la pregunta o del concepte humor en temps de crisi, clar, quan vaig rebre no, la pregunta o el concepte humor en temps de crisi, el primer que vaig pensar és quina crisi, no? Quina d'elles? Entenc que ve per la crisi del Covid, que ha sigut una crisi general, però he pensat, home, crisis en vivim moltes durant tota la vida i n'hem viscut moltes ja. Crisis econòmiques, familiars, emocionals. Humor en temps de crisi? Sempre. Amb la feina que fem amb Pallapupes, que és posar pallassos i pallasses dintre dels hospitals, hem descobert, perquè s'ha estudiat a part de forma científica, que l'humor serveix com a reducció de la sensació de por, redueix la sensació d'angoixa, augmenta la sensació de felicitat i de benestar, i no només en les persones que viuen la malaltia, sinó en tot el seu nucli familiar, en els acompanyants i també en tot el personal sanitari. El que fèiem en Pallapupes principalment és anar allà i jugar. Agafem la figura del pallasso, de la pallassa, per portar el joc i l'humor. No només amb nens, sinó també es fa amb adults i amb gent gran. Justament ara fa poc s'han presentat els resultats de l'estudi Vida, que és un estudi que ha pagat la Fundació Nou Cims i s'ha fet a ICO, dirigit per l'Anna Caselles, on s'ha demostrat això, no? Hi ha un 42% de sensació de benestar que augmenta, un 52% de reducció de la sensació de por, i això s'ha fet amb adults. Ho dic a vegades també per trencar aquesta cosa que sembla que els pallassos sigui per nens, o sigui, això ens passa molt, no? Entrem a un hospital i gent gran que ens diu, però si aquí no hi ha nens, no? Segur que no hi ha nens. Des de Pallapupes o des de la feina del pallasso, o com jo m'agrada entendre l'humor, és l'humor que obre la porta a que la gent pugui riure d'allò que vulgui, no? Tu no obligaràs a ningú a riure si no vol. Tu no obligaràs a ningú a estar feliç si no vol. Perquè no es tracta d'una imposició l'humor. Es tracta d'una porta, de dir, mira, nosaltres t'obrim aquesta porta, t'obrim aquesta possibilitat per que us pugueu riure d'això. I la sorpresa o la bona notícia és que la gent no és que t'obri la porta, és que l'agafa, la treu i la crema la porta, no? I de fet hi ha molts cops
anem pels hospitals i és la gent que ens ve a buscar a nosaltres, perquè el que ens passa és que al final veiem que és la pròpia gent, els nens, els adults, els familiars i el personal sanitari que estan necessitats d'aquest humor, perquè l'humor et permet això, et permet alliberar, et permet distanciar-te, et permet oblidar-te, perdre la sensació de temps una miqueta, no? Mentre estàs rient, res passa, no? Tu has de ser conscient en quina situació de poder estàs, no? En quina situació de poder estàs en fer aquell tipus de broma. Si jo faig una broma sobre algú que està en una situació inferior, potser el puc ofendre. Si la fa ell cap a mi, potser no m'ofèn, perquè veig la distància, no? Em pot riure. Per mi, per exemple, una vivència de pallar-pupes que sempre em fa pensar molt. Si jo et faig una broma a tu sobre la mort, jo no et conec, i després veig que no et senta bé la broma, i diu, no, és que té un familiar que se li està morint. I dic, ostres, l'he cagat. Ja està, un altre cop, Jordi, l'has cagat. Si aquesta broma me la fas tu a mi, perquè em dius, no, tinc un familiar que s'està morint, no sé què, diré, uau, no? Segurament em riuré i em diré, ostres, quina feina que ha fet aquesta noia, no? Però què passa si la broma la fa a la persona que està morint-se, no? Hi ha un cas que ens van explicar uns companys, jo no el vaig viure personalment, a ICO, a l'Institut Oncològic de Bellvitge, on treballem amb adults oncològics. Un cop dos companys entren en una habitació, no, obro la porta, hola, que venim, no sé què, sempre entres en una història i veuen un llit amb una persona estirada, tapada amb un llençol, i al costat el familiar. Així, clar, entren i diuen, ostres, per què ningú ens ha avisat? Perquè nosaltres sempre abans d'entrar a l'habitació hi ha una transmissió, hi ha una informació de dir, mira, aquí no entreu perquè aquesta persona està molt, no? Per què ningú ens ha avisat que està morta aquesta persona? És com, ostres. Clar, els dos pallassos entren, veuen això i una situació de dir, perdó, no, és que s'acaba d'anar. Ostres, tal, no? Al cap de res, el pacient fa broma, us hem sentit que veníeu, no? Clar, dius, ostres, és magnífic, no? Però aquella broma la pots fer ell només. Aquella broma només la podia fer aquella persona. Sabia que coneixia els pallassos, sabia que venien dijous, els havia sentit pel passadís i va dir, avui els hi fem, no? Per què s'ha creat un vincle? Perquè s'ha creat un permís sobre l'humor, no? S'ha creat una sensació de que l'humor en aquell espai és possible, que això també és una cosa com molt important, no? En quins espais ens permetem l'humor? Això té a veure amb la cultura, amb la política, amb la religió, amb moltes coses. A vegades has de trobar la manera d'això, no? D'intentar entrar en espais una mica delicats, i els hospitals fa uns anys eren uns espais delicats, i ara cada cop s'està veient que no, que amb aquesta voluntat d'humanitzar, i és curiós perquè dius, humanitzem els hospitals, humanitzem el sistema sanitari, posem el pacient, l'usuari en el centre, i una de les primeres coses que apareix és l'humor. O sigui que en veritat sí que el tenim allà, no? El tenim allà i el volem, però molts cops és aquesta lluita moral del que podem, del que no podem. Això pot passar aquí, però potser si féssim humor tanatori seria molt més delicat, perquè encara socialment no hem anat cap allà, no? Així que realment hi ha tota una baralla social, o no baralla, però és com petites victòries sobre el que es pot i el que no es pot. Les claus, no? Els passos com per aprendre a fer l'humor, no? El primer és permetre que m'observin i que d'alguna manera em jutgin, m'analitzin, diguin, ostres, mira, aquest és així, ostres, Ferran, que gros que és, no? I que no passa res, tots estem observats. I jo, ostres, Jordi, quin bigoti, no? Acceptar que estem exposats tot el dia, no? Un cop tu acceptes, bueno, vale, ara ja jo tinc el poder de dir, sí, deixo que em mireu, no? I deixo que em mireu i deixo que veieu que aquest bigoti és una mica imperfecte, deixo que tinc els cabells que avui va una mica despentinat, perquè aquest matí estava treballant i m'he despentinat. Bueno, no passa res.
acceptar la teva fragilitat, la teva vulnerabilitat, però al final és allò que ens fa diferents. En l'èxit tothom és bastant igual. Oi, mira que bé que ho has fet. Ja està. Oi, mira que bo que és. Ja està. No? Crec que on brillem molts cops o on ens definim és en dir, és que mira que no, com, és això, Déu-n'hi-do aquesta, no? O això, Déu-n'hi-do aquest, no? Són aquestes petites imperfeccions. Llavors, acceptar-se vulnerable, jo sempre dic, no hi ha res més avorrit que un superheroi. Quan t'has rigut veient Superman? Quin rotllo, no? Si no té cap defecte. La kriptonita, però és que a sobre ho guanya sempre, és que és avorridíssim. Llavors, és dir, no soc un superheroi, soc una persona que té coses vulnerables, que estic nerviós, que m'entrebanco, no sé què. I com que ens han venut la moto de que tot això és antiproductiu, que no és eficient, que això ens portarà al camí del pedregar, perquè això no ens farà ser exitosos a la vida, doncs ho anem tapant. Però jo dic, no, sí que és exitós això, perquè això on et porta? Et porta a l'empatia, a saber treballar en equip, a saber reconèixer també les rareses de l'altre i saber-hi jugar. Si jo sé que jo sóc així, serà més fàcil que vegi que l'altre és així i dir, doncs per aquí ens trobarem. I aquest tema no el toquem. No? Et permet tenir una mica de mà esquerra. Tot això simplement acceptant que no sóc el millor. Imagina't, no? Quan podria pensar, jo sóc el millor, però no ho sóc, tu tampoc ho ets, i l'altre tampoc ho és, i ningú d'aquí que m'estigui veient és el millor en res. Podem ser bons, però ja està. El tercer pas seria, i amb tot això què fem? Divertir-nos, recuperar lo lúdic, recuperar l'esperit d'allò lúdic, recuperar l'esperit de la diversió, de la passió. L'altre dia, amb una formació que em feien, el formador em va preguntar, quina és l'última cosa que heu fet amb passió? Home, és una bona pregunta. No? Quina cosa has fet amb passió? Quina és l'última cosa que has fet amb passió? Clar, molts anirem a pensar en feina, pensar potser amb alguna conquesta emocional, no? És que no sé què, és quan vaig enamorar-me de la meva parella, no? Quan vaig aconseguir aquella feina i vaig començar a treballar en allò que m'agradava tant. Cal anar a una cosa tan important? Ahir a la nit em vaig menjar una escalopa amb uns ous a baixa temperatura amb tòfona. Allò, van venir dos amics a casa. Me'l vaig menjar amb una passió. De debò, era deliciós, era magnífic. Què em porta allò? Res, és igual, però per favor. Està ple la nostra vida de moments que podem gaudir de la passió. Moments tan senzills com menjar-se una escalopa o moments tan complicats com entrar el nostre fill a un quiròfan perquè l'han d'operar. Com ho podem fer? Doncs això, acceptar que ens miren, acceptar que estem presents, acceptar que som imperfectes i a partir d'aquí jugar amb això, divertir-nos, dir, sí, doncs ja està. I això ens portarà, i crec que ens portarà per un camí d'humanitzar, que és molt curiós, no? Com al final l'humor porta a la humanització i d'aprendre a estar en equip, d'aprendre a treballar junts. L'humor, en aquell cas era el pallasso, però l'humor, crec que això és extrapolable, no l'hem de veure com una habilitat, sinó l'hem de veure com una eina. És una petita eina que tu en qualsevol moment pots fer servir. Jo amb el nas de pallasso és molt clar, tu els hi pots dir, mira, és com si fos una medicina, no, això? Dius, tu tens allà el teu recurs, si no teniu nas, te l'imagines que te'l poses. I tu, de tant en tant, dius, ara és un bon moment. I te'l poses i dius, doncs sí, doncs mira, ara, i ja està. I no canvia res. O sí? De sobte canvia la teva percepció de la vida. Canvia el permís que et fas sobre tu mateix. Canvia la visió que tens sobre el món. I aquesta visió és la que et permetrà començar-te a divertir. Ja està, a vegades no cal més. I aquesta eina, que pot ser un nas de pallasso o pot ser un clic, la podem tenir tots. La feina que hem de fer és la feina de la carxofa. I aquí hi ha el poema La Oda a l'Alcachofa, de Pablo Neruda, que us la podeu buscar a Google,
comença dient alcachofa de tierno corazón se erguió guerrera, no sé què, a su lado los vegetales locos se encresparon, i fa tot un recorregut, un viatge, diu, i al final comemos esa delicia de corazón verde que tiene, no? Algo així. I què vol dir això? Que tots, i aquí això és la meva aposta, crec que tothom té aquest cor tendre, aquest cor deliciós, i té aquest cor ple d'amor, humor. El que passa és veritat que amb totes les inclemències del temps l'hem anat tapant amb fulles una mica aspres, una mica puntiagudes, molt fortes, perquè ens hem de defensar, tenim moltes amenaces. Doncs la feina de l'humor, en veritat, és aquesta, és anar traient aquestes fulles, no dic tirar-les, no dic cremar-les, no dic menjar-te-les, dic treure-les. Tu dius, escolta, que ve una inclemència, ens hem de protegir, està clar, tampoc cal, no cal ser tot no? S'ha de vigilar. Però sí permetre treure aquestes fulles i permetre a la gent que gaudeixi del teu cor. Si tu dius, mira, sóc així, sí que hi haurà algú que potser es vol aprofitar d'això, llavors aquí, fulla. Però si no, gaudeix del meu cor, perquè probablement serà el primer camí perquè tu em donis el teu i gaudim junts de treballar, de conviure, del que sigui, no? I això és humor, al final, perquè aquí no hi ha... I aquí ens podrem riure del teu cor, mira, el teu és una mica més deforme, el teu té més forma de patata, doncs el meu té més forma de no sé què. Ja està. Així que, carxofes per tothom.